Sense aire no hi ha foc. Voleu que fem un experiment? Us agradaria fer-lo amb la mare mentre jo us guio amb les paraules? Vinga, doncs, Lluc i Joana. Enceneu una espelma sobre un plat al marbre de la cuina. La flama de l'espelma, com la de la llar de foc, només crema si té aire. Per això, si tapeu l'espelma amb un got de cap per avall, la flama s'apagarà al cap de poca estona, quan s'hagi acabat l'oxigen de dins el got. Per contra, si una flama rep aire, cremarà més de pressa. És per aquest motiu que quan volem encendre la llar de foc, a casa sempre procurem fer-li aire amb la manxa. Ho recordeu, fills meus? I també per això, si voleu fer un bon foc, la llenya sempre ha d'estar posada de tal manera que l'aire pugui entrar dins de la pila i alimentar-lo. Sense aire no hi ha foc, Lluc i Joana, i quan sigueu més grans entendreu que sense la gent, sense l'amistat dels veïns, sense compartir amb els altres el desig de fer les coses millor, no hi ha esperança. Però també que tots junts podem ser l'aire que revifi el foc. Estremera, maig del 2018. Contes des de la presó, d'Oriol Junqueras.